Els grans sacerdots i tot el Sanedrí buscaven una declaració contra Jesús per fer-lo morir, però no en trobaven cap, perquè molts declaraven en fals contra ell, però les seves declaracions no concordaven. Llavors el gran sacerdot es posà dret, va anar cap al mig i preguntar a Jesús. No contesta res. Què en dius de les acusacions que aquests et fan? Jesús respongué, si sóc jo, sí, sóc jo, i veureu el fill de l'home assegut a la dreta del Totpoderós i venint amb els núvols del cel. La màquina judicial es posa en marxa. Tot s'hi val per justificar la decisió del Sanedrí. Un veredicte que neix de l'egoisme. I tu, Jesús, que has promès un judici d'amor per tots els homes, ets víctima de la seva duresa de cor.